El POCS és el Pla d'Actuació per prevenir els efectes de les onades de calor sobre la salut. Aquest pla es va posar en marxa per primera vegada el 2004 i des d'aleshores es desenvolupa anualment. Té com a principals objectius predir les possibles situacions meteorològiques de risc amb la màxima antelació i coordinar les mesures i els recursos existents per fer front a una possible onada de calor, tractant així de minimitzar els efectes negatius que tenen aquests sobre la salut de la població de Catalunya, especialment entre els grups que són més vulnerables, com la gent gran, els nadons, les persones amb discapacitat física o intel·lectual, les que pateixen malalties cròniques o es troben en situacions socials precàries. Per tal de poder registrar l'activitat preventiva i educacional realitzada sobre els usuaris, s'ha creat una variable contenidora al full d'intel·ligència activa, Telecap, anomenada Prevenció davant l'onada de calor. Si no la trobeu entre les actuacions pendents de realitzar del full d'intel·ligència activa de l'usuari, podeu inserir-la de nou fent clic al botó Més i escollir l'opció Afegir Act/Bar del menú desplegable. Caldrà escriure onada en el camp Seleccionar actuacions variables de la nova finestra Afegir Act/Bar i fer clic en la icona en forma de lupa a la dreta del camp de cerca. Un cop ens aparegui l'activitat cercada, prevenció davant l'onada de calor, en el camp Descripció, només caldrà clicar dos cops sobre el seu text i sortir de la pantalla, botó amb la imatge de la porta vermella a la part inferior dreta de la pantalla. Podreu comprovar que la darrera activitat que ens mostra el full d'intel·ligència activa és precisament la que acabem d'escollir, prevenció davant de l'onada de calor. En fer doble clic sobre el camp de registre que hi ha davant del text de la variable, ens apareixerà una nova finestra en la que podrem registrar l'activitat preventiva feta a l'usuari, que podrà ser la simple acció de donar el consell, el reforç educatiu realitzat o les diferents matisacions sobre la comprensió percebuda dels consells donats. Un cop escollida l'opció de l'activitat, haurem de fer clic sobre la icona en forma de disquet per guardar el nou registre. Recordeu que, com en la majoria de variables del full d'intel·ligència activa, podeu obtenir informació de suport de l'activitat o variable fent clic amb el botó dret del ratolí sobre el seu text descriptiu i escollint l'opció del menú contextual Suport.